Una chica de una escala de 2 metros y vuela arriba recostándose sobre la pared a una finestra que estuvo a 9 metros de altura. A. ¿A quina distancia de la base de la pared ha de posar l'extrem inferior de l'escala? Anem a fer un triangle rectangle. Este seria 10 metres i això 9 metres. I tenim que adivinar un dels catets. Que se, anem a aplicar a, el teorema de Pitàgores. Seria 10 al quadrat igual 9 al quadrat més c al quadrat. Que això donaria 10 al quadrat igual a 100 i 9 al quadrat 81 més c al quadrat. C seria igual a 4,35 metres. La A donaria 4,35 metres. I la B. Si se n'ha adonat que ha de posar-la a 2 metres de la base de la paret perquè si no s'esvararà, a quina altura podrà arribar? Aplegarà la finestra? Doncs anem a calcular. I la arrel quadrada de 85 és igual a 9,21 metres. La A, que seria la hipotenusa, 9,21 metres. Sí que plegarà la finestra. I així tenim el segon problema.